Estaràs bé, treballaràs i tindràs sous per a sobreviure. Aprendràs altres llengües i veuràs molt de món, així serà. Pensaràs, t'ensenyaràs a ser crítica i fugiràs ben lluny. Un dia tornaràs afirmant que has trobat allò que cercaves. Tanmateix, sempre seràs un dubte, un maleït i etern dubte. Tindràs la sensació de no haver aprofitat més el teu temps. Pensaràs no haver triat les alternatives més adients. T'estimaràs noves habilitats apreses que t'ompliran. Tindràs l'ànima plena, però no la butxaca ni el rebost. Seràs incoherent i contradictòria, mai t'aclariràs. Diràs que ets antisocial, però dependràs de les relacions. Excusaràs la teua soledat afirmant que ets exigent. Diràs que no vols amistats pel fet de tindre'n, com fa la gent. Et serà molt complicat adequar-te a altra persona recíprocament. T'espantarà molt comprometre't, perdre la teua independència. Sovint t'enamoraràs i sovint et desenamoraràs. Voldràs estabilitat emocional sense aturar la ment. T'ompliràs la boca amb mots que no sabràs del tot el que comporten. Diràs als teus progenitors que viuen en un moment distint. No seràs el que s'espera que sigues, però així seràs sempre. Experimentaràs amb el teu cos i amb els plaers de la carn. Escoltaràs música marginal, però no inventaràs res. Et perdràs per les muntanyes, però no aconseguiràs trobar-te. Vagaràs per sempre pel teu jo d'una manera malaltissa. Verbalitzaràs els sentiments, però mai hauràs escrit tot. Procura't sort, xiqueta, perquè el camí et serà llarg i costerós.